un centre que treballa un projecte lingüístic plurilingüe, el GER. Això és per promoure el contacte de l'alumnat amb l'idioma estranger, no només des de la matèria d'anglès, sinó també des d'altres matèries. El nostre centre és centre formador de professorat en pràctiques del màster de secundària. Com a equip impulsor és molt gratificant ser mentors i que vinguin aquests alumnats en pràctiques, ja que ens ofereix una nova visió de la professió docent i ens permet reflexionar, generar nous reptes, noves propostes. eTwinning és una plataforma europea en la qual posa en contacte tots els centres educatius per fer projectes de tot tipus. En el curs 2019-20 vam realitzar un projecte que es deia Playing Music at Distance amb l'Institut Alemany Otto Hahn Schule, pel qual vam tenir un reconeixement dels serveis nacionals de Twinning, tant internacionals com nacionals, que ens va satisfer molt orgullosament. El programa Kiprobullying és un programa d'innovació educativa promogut pel Departament d'Educació, i l'objectiu general és prevenir, detectar i intervenir en casos d'assetjament escolar. Tenim la figura dels Waiters, que és alumnat de tercer i de quart, que fan el servei comunitari intentant detectar possibles casos d'assetjament escolar en el centre. El centre pertany a la xarxa de competències bàsiques des de fa 5 anys. Aquesta xarxa és un model de formació docent. En tot el claustre es manté actiu en el tema de treball per competències i per projectes.